Bona nit, benvingudes, benvinguts des d'aquí en el camp de Ca l'Aiguader, que està al costat del dipòsit de l'aigua i al costat d'aquest petit nucli que en diguem el Pedró. El Pedró està constituït en quatre cases, que és a Ca l'Aiguader, la petita casa de Ca l'Aiguader, a Cal Sant Pare i a Can Geroni. Can Geroni és aquesta casa que està més cap aquí. Aquest senyor, o aquest home, li dèiem en Geroni de les serps. Aquest home doncs agafava el que era la primavera i estiu, quan veia una serp, l'agafava si podia i anava a la paella o a la cassola i se la menjava. Quan veia un llangardaix i el podia agafar, anava a la paella o a la cassola. I de tant en tant també menjava gats. Oh, és una... De tant en tant. Bé, doncs ara el grup de teatre Sense Dormir té el gust d'oferir-vos extraterrestres, que és això. Però us recomanem, sisplau, que tanqueu els mòbils i sobretot no fumeu, perquè podríeu crear alguna cosa que ja ens va passar fa pocs dies. Llavors, també donem les gràcies a l'Ajuntament, a la Concòrdia, a en Jaume Silvestre Sant José, a la noia de Ca l'Aiguader, que és la Sole, i en Pere Sabans. Res més i endavant, extraterrestres! Otra tarde yo vi una nave muy chiquitita, muy redondita y muy luminosa. Y han venido, me han hablado y tras, tras, tras me han comunicado y no lo puedo remediar. Extraterrestre, venirse aquí con nosotros y ponerse morado de este arroz con bacao. Els marcianitos no em fan cap mal i jo que em moro per anar cap a dalt. Els marcianitos no em fan cap mal i jo me moro per anar cap a dalt. Jo me'n vaig cap a l'espai sideral. Me'n vaig amb aquests marcianitos a l'espai sideral. Jo me'n vaig cap a l'espai sideral.